i benvinguts al pregó de festes de l'any 2017. Deixeu-me que digui que viva el Betiman que pierda, perquè ja deveu saber que jo sóc del Betis. I si no ho sabíeu, doncs ara ja ho sabeu. Aquí estamos todos. Què fas amb l'himne del Betis? És a dir, com és que poses l'himne del Betis per començar el pregó de les festes d'altura? Home, tu ja saps que jo sóc del Betis. Tenia 6 anys i li vaig demanar al meu pare que em posés tots els himnes d'equips de primera divisió. Me'ls va posar tots i el que em va agradar més va ser el del Betis. I a partir d'aquell moment em vaig proposar un repte. Si el Betis guanya 3 partits seguits de primera, em faig del Betis. I mira, va ser una de les poques vegades que el Betis va guanyar 3 partits seguits a primera. Deixeu-me dir també que a Olot i a les festes d'altura hi cap absolutament tothom. Avui comencen les festes. Hi ha actes per a tots els gustos. Val, atura't un moment aquí, m'encanta aquest missatge, que les festes d'altura hi càpiga absolutament tothom. Pere, jo sóc de Barcelona, bona persona de Barcelona, però és la primera vegada que sóc aquí, per tant m'hauries de fer 5 cèntims de què passarà els propers dies a la teva ciutat. M'has de posar una mica al dia. D'acord, ho faré, però fem-ho a la nostra manera. Vull dir, com si estiguéssim a la ràdio. Hi ha alguns auriculars per aquí? Et vols posar auriculars? Home, vinga, sí. Ens posem auriculars, com si estiguéssim fent una transmissió esportiva. Sí? Així et sents millor? Sí. Et sembla que comencem d'una manera especial? Sí. Va, fot-li, Pere. Activitats per als qui els agrada el joc ràpid. Val, què poden fer els amants del joc ràpid? Doncs aquests poden anar a l'encierro de marrans. Aquí la gent corre davant d'uns marrans fets de cartró. És com el Sant Fermínés, però a la Garrotxina. Jo una vegada hi vaig anar, però com que necessito estar acompanyat d'algú i tanta fressa m'atabala molt, vaig decidir que amb un cop d'anar-hi ja em vaig fer prou. Saps què passa, Joan Maria? Què passa? Que jo només veig ombres. De dia, de nit veig altres coses, com una pilota o dos pals. En resum, que puc jugar a futbol quan és de nit. M'encanta l'horari d'hivern, perquè així puc sortir a les 7 de la tarda a fer un partidet a fora al pati de casa. I mira, jugant a futbol, vaig confondre la pilota per la paret. Vaig xutar la paret, dit descardat del peu esquerre, i em vaig quedar sense anar de colònies al Delta de l'Ebre amb els meus companys de classe i un mes sense jugar a futbol. Però la vida és dura, oi? Sí, home, sí, i tant que sí. I pensa que alguns que hi veiem una mica més, de tant en tant també hem xutat parets a lo dolents que som. Vull dir que no et preocupis gens ni mica, que passa a les millors famílies. A veure, hem parlat del joc ràpid. Aquells que els agrada el joc més tradicional, què han de fer aquests dies? Doncs aquests han d'anar a veure ballar els gegants, cabassuts, cavallets, i deixa'm dir que la gent d'Olot està realment boja per la faràndula. I des de la cercavila d'avui fins al Vall de les Espelmes de l'últim dia, la plaça Major és una alegria, s'ha de viure. I els gegants? M'han dit que són molt bonics. Tu tens algun record dels gegants? Ostres, doncs no et puc dir gran cosa, perquè de fet era molt petit quan els vaig tocar. Sé que són molt alts i la mà del gegant és molt grossa. Això sí que puc donar més detalls. La música. La música és d'aquelles que se t'enganxen i no te la pots treure del cap. A veure, la podem escoltar. Veus? Val. Ara ja la tenim enganxada. La tindré tota la setmana al cap, no? Sí, sí. Molt bé, moltes gràcies. T'ho agraeixo moltíssim. Gràcies. Anem al joc posicional. Doncs els que els agrada el joc posicional poden anar a prendre possessió per adelantar-se a la cua de les barraques. I vigileu, que jo això ho faig molt. Bé, ho faig molt. Vull dir que ho faig fer el meu pare. Però és el mateix, no? Sí, més o menys és el mateix. Surts molt, tu, per festes? Durant aquests dies et veu molt passejant per aquí, per Olot? No. M'atabala molt tanta gent i tanta fressa. Jo sóc més un home més tranquil. Per tant, el meu millor joc, quan em concentro millor, és a les barraques. A més, t'he de confessar una cosa. Aquest any he pres el camí de casa a la meva escola sol amb bastó. Hi ha cotxes que quan he de travessar un pas de zebra se'm paren i quan començo a passar es pensen que no passaré i després comencen a arrencar. I de vegades jo i la meva mare ens hem endut un bon ensurt. També n'hi ha d'altres que em fan senyals
I aquests els que em fan senyals ho podeu continuar fent, però jo no us puc respondre. Clar, un dia encantat el pot tenir tothom, però jo no us respondré si em feu algun senyal. En el moment del pas de vianants hi ha un problema aquí, eh? Vull aprofitar que aquest any puc fer el pregó de festes, sí. Que la gent que fa això del pas de vianants, que mentre estic començant a passar, comença a arrencar, que no ho facis, sisplau, que jo necessito una mica més de temps per tot i especialment per creuar un pas de zebra. Ei, però aviam, aquí estic fotent una bronca i no sou tots, eh? Val, però tu el missatge ja l'has deixat anar, eh? Sí, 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 jo el missatge... Molt bé, avui... El missatge ja està deixat anar. Sabies que tenies una audiència considerable i amb una mica de paciència quan el Pere ha de creuar el pas de vianants. Hem fet el joc ràpid, hem fet el joc tradicional, el joc posicional. Segur que aquí a Olot també hi ha gent que és amant del joc arriscat. Què hem de fer els que volen viure una mica al límit? Doncs joc arriscat, des de fer castells amb els xerrics, participar del correfoc i altres activitats agosarades. Però no puc dir gaire res perquè tu ja saps que jo sóc un home més aviat tranquil. A les festes d'altura teniu joc dur? Home, doncs joc dur i tant. Per exemple, aguantar tots els concerts, la torinada, la missa d'altura, anar a tancar els... Perdona, la missa d'altura l'has posat al joc dur? En un lloc l'havíem de posar, no? Bueno, continua. Joc arriscat? No. Havia de ser joc dur. No, jo t'ho havia de preguntar. Sí, no. Tu mateix. Una pregunta. Vals. També poden anar a tancar els ànecs i no parar durant 5 dies de festa. Això sí que té mèrit. I a més, l'endemà fer bona cara mentre menges amb tota la teva família, com aquest qui res. Això sí que té mèrit, ho dic per experiència, intentar aguantar amb bona cara després d'una festa major. Clar, aquí també hi ha segur amants del joc de toc, del tiqui-taca, no? Home, i tant, doncs aquests dels que els agrada el tiqui-taca, que deuen ser forces, poden repetir de festes i sortir fins a les tantes, des d'avui i fins diumenge. Però compte, que si ho fan tot, es poden quedar fora de joc. Sense cap mena de dubte. Entre tu i jo, de tot el que t'he explicat, jo em quedo amb els meus amics i les barraques, esclar. A més, em sembla que els meus amics avui han vingut. Nois, on sou? A veure, més fort els amics del Pere. Ho sento! Mira, ara sí que els sentim. Ara sí. T'estan esperant per anar a barraques. Sí, ja ens adelantarem a la cua de les barraques, potser. Sí, home, avui que ets l'estrella, el que faci falta. I saps què? És la primera vegada que vaig a veure el pregó de festes. Què dius, Marc? I mira, ho faig des d'un bon lloc. Sí, amb això estem exactament igual. La primera vegada que venim a veure el pregó de les festes d'altura, trobo que hem escollit un bon any i una bona posició. Potser en segon. Sí, tens raó. Potser a partir d'ara vindràs més. Sí. Escolta, hi ha una part molt important del Pere i que el Pere s'ha convertit en, diguéssim, en un referent per Olot i per la comarca i segurament per molta gent també de fora d'aquí, que és per la ràdio i l'esport. Potser ens podries cantar un golet del teu equip, no? Home, doncs sí, del Betis. Sí, home, del Betis, ja ens ha quedat clar que era el Betis. Sí, no. Ho hauré de fer en castellà, per això. Ah, sí? Perquè... El que faci falta. Avui, per cert, deixa'm saludar la penya bètica que ha vingut. I... Ara ja es fan sentir des de lluny. Sí. I ara cantaré aquest gol del Betis en castellà. Vinga, endavant. Juega la pelota Barragán, Barragán le da a Sergio León, el centro de Sergio León para Joaquín, le pega a Joaquín, ¡gol! ¡Gol de Joaquín! ¡Y no es un chiste de los suyos, no! ¡Es un gol! ¡Es un chiste de los suyos, no! ¡Es un gol de Joaquín! ¡Olé! Un aplaudiment. M'hauré de posar les piles perquè ja veig que qualsevol dia d'aquests es presenta a RAC1 i em fot el lloc el Pere per narrar els partits del Barça. Té molt mèrit narrar un gol així a capela aquí sense que hi hagi ambient de terreny de joc. La veritat és que té molt mèrit això que fas, Pere. Escolta'm una pregunta. Hem parlat del Betis, hem parlat de la teva afició al futbol. Parlem una mica de la Unió Esportiva Olot. Ara esteu a segona B, no? Va tot bé en aquest inici de temporada o no? Mira, et puc dir que no gaire. Es va començar amb un empat davant de l'Hércules, però derrotes davant Sabadell i Badalona doncs ens han tirat una mica cap a baix. La part positiva és que vam aconseguir superar l'Olímpic de Xàtiva a la Copa del Rei. I a més, avui a jugar l'Olot.
Algú sap com hem quedat? No, algú sap el resultat? Algú ha dit no ho sé i em temo que sé qui és, eh? Sí? Algú sap si l'Olot encara està jugant o... Com? 0-0? 0-0? Pròrroga! Pròrroga? Pròrroga. Doncs... Val. Estem a la pròrroga 0-0. No? 1-0! 1-0? Guanya l'Olot 1-0 a la pròrroga. Home, mira! Mira! Encara m'ho has matat! Val, per tant, compte, que això és important i això, clar, això no podíem assajar-ho. Para un moment aquí el tema de l'Olot. O sigui, l'Olot està guanyant 1-0 a la pròrroga. Sí. Si passa, ha de jugar una altra ronda. I si la passa, va al sorteig de 700 de final de la Copa. És a dir, que li podria tocar un equip de primera. Li podria tocar el Barça. Molt bé. Doncs mira, farem una cosa. Si l'Olot acaba guanyant aquest partit i passa la següent ronda de la Copa del Rei i el creuament l'enfronta amb el Barça, em comprometo a que facis els partits Olot-Barça amb mi a RAC1. Què sé? Compartirem l'antena en aquests dos dies de Copa del Rei. Escolta, Pere, com és que en saps tant de futbol? Doncs mira, perquè sempre estic escoltant la ràdio. Ja em porto 5 o 6 de trencades, perquè o pujo o baixo el volum, o canvio el dial, poso i trec els auriculars, les piles se'm gasten cada 2x3. M'encanta la ràdio. El primer periodista de ràdio que vaig descobrir va ser en David Planella, de Ràdio Olot. I sempre jugava el que era ell. Però no només narrava l'Olot, sinó que narrava partits de futbol professional. És a dir, de primera divisió. I després em vaig descobrir tu, amb el Barça juga a RAC1. I a partir d'aquell moment, gràcies a tu i en David Planella, de gran vull ser periodista esportiu. Home, que bé. Val, David, si el tinguéssim aquí, li podríem dir allò que va fer famós el Piqué de Contigo empecé todo, no? Gràcies a ell, que ets aquí avui i ets un apassionat de la ràdio i el futbol. Sota una pregunta, per acabar d'alguna manera així més nostrada, ja que hem començat amb un himne, podríem acabar també amb un himne. L'Unió Esportiva Olot té himne? Sí, ara mateix te'l canto, si vols. I qui se'l sàpiga, hi ha algú que se sàpiga l'himne de l'Olot? Sí, poqueta gent, sí, sí, però hi ha algú de per darrere que sí que se'l saben. Doncs crideu en fúria, ajudeu-me, perquè ara sonarà l'himne de l'Olot. Abans, però, Joan Maria, deixa'm agrair a tota la gent que ha assistit en aquest pregó de festes de l'any 2017. Què et sembla, ho fem junts? Vinga, va. Sí, conto i ho fem. Sí, va. Vinga. 1, 2, 3. Gràcies per venir i que en aquestes festes d'altura 2017